La paraula mona ve de l'àrab i es deia muna. Els moriscos regalaven als seus senyors menjar, el que deien muna. Més tard a Catalunya es va fer la següent tradició. Quan acabava Carnestoltes ja no es podia fer festa i començava la Quaresma. Durant la Quaresma no es podia menjar carn ni fer gresca. Només es podia resar i anar a la processó. Per celebrar que acabava la Quaresma, els pares regalaven als seus fills una bona mossa sobre. Sabeu què volen dir això? No. El sou significa que ha arribat a la família una nova vida. Fa molts anys, els ous eren dels que posaven de gallines, però pintats de colors. Però ara els ous són de xocolata i ens en mengem amb molta gana.